M'han recomanat tantes vegades que busqui les respostes dintre meu que un dia organitzo una expedició. Equipat amb un casc d'espeleòleg, un matxet, un piolet i cordes d'alpinista, començo la travessia. La primera passa és la més difícil. He de concentrar-me molt per trobar l'escletxa adequada i a pressió ficar-me dins la pròpia pell. El trànsit de l'exterior a l'interior em fa suar i renegar, però gràcies a una maniobra de contorsionista i a l'empenta artificial que em proporcionen els antidepressius, ho aconsegueixo. L'espai que m'acull no té res a veure amb el que havia imaginat. M'havien parlat d'un territori gairebé il·limitat i duia per si de cas un kit de supervivència. Ara, en canvi, moc el cap per il·luminar un espai tancat, fosc, en forma d'armari. Sé que no em convé precipitar-me i m'aferro a la possibilitat de trobar, més enllà d'aquesta claustrofòbia inicial, altres espais. Amb la punta del piolet comprovo les fosc d'això que m'envolta. Toc, toc, toc. El que veig. Capes sobreposades de foscor envoltant siluetes de prestatges buits i de penjadors sense roba no em tranquil·litza. Si aquest és l'armari on havia de trobar respostes, penso, malament rai. Com sempre que em sento angoixat, em ve gana. De la motxilla han tret 2 barres proteíniques i les devoro amb l'avidesa d'un nàufrag. No sé què esperava trobar-hi, però l'expectativa que m'ha portat fins aquí no incloïa un moble buit. Sento la tentació de disparar una bengala per veure si sostre enllà hi ha alguna cosa a banda d'aquest espai que, a més, em sembla que s'estreny. És només una impressió, però en tinc prou per entendre que, tot i que recordo que he vingut a buscar respostes, ja no recordo a quines preguntes corresponen. Quan en paternalisme em parlaven del concepte dintre teu, mai no vaig imaginar un espai així. Ara m'adono de l'error de creure que tot seria ample, extens, inabastable, que tot plegat sigui tan fosc i rellevant. Penso, especulo una resposta. Per això, impulsat per l'efecte proteínic de la barreta, m'aixeco i començo a colpejar violentament el fons de l'armari. A més de ràbia, l'impacte del piolet em transmet motivacions més íntimes. A poc, aconsegueixo obrir forat i entreveig a l'altra banda del món de sempre. Animat, continuo picant. La febre recaptatòria dels policies posant multes em transmet una certa tranquil·litat i el mar relaxat i amb surfistes i motos aquàtiques em transmet una vitalitat tan reconfortant com l'olor de la sal marina. Quan aconsegueixo que el forat sigui prou gran per sortir de mi mateix, arrenco a córrer, sense amoïnar-me per la motxilla, el matxet, el piolet, les cordes i les preguntes sense resposta que deixo enrere.